Happy New Year to you. Doncs ja ho veiem, castellers sobre el cap de Chuck Norris, entre les ales de dos avions, ja ho dèiem també abans. Segur que Chuck Norris no va inventar el Nadal? No sé, Roser Mills, bona tarda. Molt bona tarda, Xavi. Mabel Martí, bona tarda. Bona tarda. Les dues al sofà i assegudes igual. Has vist que ben assegudes? Espera, anem a fer-ho bé. Espera, no, les mans aquí, que sí? Jo no ho he acabat d'entendre. Això és idea D'aquí? de la Montse Guals. La Montse Guals. Ella és assessora d'imatge. Aquí, la Montse. Avui és una de les convidades de Vespre a la 2. És personal? És personal shopper o, més aviat, assessora d'imatge. Fa moltes coses, la Montse. Per tant, avui ens explicarà com hem d'anar vestits, per exemple... Per Nadal, aquestes festes. No, però tot, I també ens explicar com seure, perquè sempre ho hem dit, que sí, Roser, amb un plató poses un sofà així i els tios encara, però les dones... No, però ells també tenen una manera de sentar-se. Mira ell, com el veus? Com el veus? No sé, aviam. Bueno, primer anirem per nosaltres. Primer, sí. Això es té d'ensenyar. Montse, però primer, avui vol parlar de mallorquina primer. Sí, perquè ella està a la secció de que ens toca la pera i fixa't, tot sortirà bé perquè ets la rapera. No és per tu, eh? Doncs jo m'he fet la il·lusió. Ets la rapera, Roser. Escolta, ella fa... Jo vull esmorzar amb aquesta tassa. No, és per mi. Ella ens explica el millor i el no tan maco del Vespre a la 2 de tota la setmana i aquesta ens ha escollit 3 coses. Sí. Una que veurem en totes imatges... bones, avui? Sí, comença, la primera. Mira, la primera de totes és la Laura Mesa, que va fer un reportatge sobre Mart. Perquè hi ha una persona que ella va localitzar que vol anar a Mart en un viatge sense tornada. David Fernández. Sí. Estem veient imatges. Sí. Aquest no, aquest és l'astrònom. I ara veuràs l'altre noi, aquest és el Xavier Luri. Aquest és el noi que vol... No, aquest és l'astrònom, Aquest és el que ens va dir que és molt difícil el que es pugui anar a Mart el 2024, començava el viatge, arribaries el 2025. Imagina't. Perquè sàpiga tothom que no ho ha vist, és que aquest noi deia que ell volia anar a Mart sense tornar i l'astrònom li deia que aquest viatge no és viable. Aquest és el David Fernández, aquest que veieu al costat de la Roser Mills, l'escriptora mallorquina, que escolta, ets la pera, perquè tothom parla de tu. Des que estàs al Vespre a 2 encara hi ha gent que parla de tu. És fantàstic i que parli. I de fantàstic tenim el segon tema, explica'm-el. Bé, després hi havia el tema de l'Olga Biza, o no? Prefereixes primer el Rafael Santandreu? No, primer el Santandreu, el meu amic psicòleg. Primer l'optimista a granel, perquè Rafael Santandreu ens va venir aquí a explicar el programa tota una sèrie de coses que es poden fer al Nadal per no amargar-se al Nadal. I a mi em va agradar molt el concepte de necessititis i la idea aquesta tan bona que va donar per no haver d'anar a sopar o al dinar de familiar. L'opció, ho podem veure? Sí, escoltem. Un dels orígens de la mare dels problemes emocionals és el que jo anomeno necessititis, que és una malaltia. És la creença de que necessitem molt per estar bé. Això és fantàstic. Necessitem molt per estar bé, i és mentida. Però tu fixa quina manera més alegre de dir una cosa que és un problema que tenim molts, doncs mira, ja solucionat. I de quina manera, no sé si alegre o no, però va dir-ho, ho va explicar-ho aquí en públic. I va explicar que ell no fa regals de Nadal, que això és una solució dràstica. No, però jo et anava a dir que no li va fer vergonya a l'altre convidat del que et referies, el de l'Olga Biza, que va tenir el Sergi López, una bèstia del món del teatre i del cinema, per descomptat, més de 50 pel·lícules, i va reconèixer que... Va demostrar en tota honestedat que ell té un passat molt tèrbol, que és que va repetir el BUP 3 vegades. Mare de Déu. Sergi López. Quan ets adolescent, que et demanen que expliquis què voldràs ser quan en tindràs 50 i 50 et sembla algú ja molt, molt vell, diguem-ne, doncs jo sí estava perdut i no sabia què fer. És veritat que el fet de suspendre, doncs em vaig quedar allà amb cara de dir i si faig teatre? Així? Generació espontània? Sí, una mica, no, per obligat, perquè venia d'un assaig de teatre, vaig arribar tard, mon pare no s'ho prenia gaire bé, que arribés tard. Tu pare deia que acabaries repartint votar. Sí senyora, és veritat, sí que ho deia, sí. Però home, s'ho ha de sentir per tot arreu, tothom li diu. Tots els pares que estan preocupats perquè el fill suspèn i de més, si han vist el Sergi López, estaran més optimistes. Diran, és que el meu fill serà una estrella. Un senyor que es posa a l'escenari i és capaç de fer 50 personatges ell sol. Sol. Memòria prodigiosa. I la primera pel·li en català, Primeres carícies. Ai, parlant de carícies. Quanta gent per acaronar ha passat per aquest programa, eh? Des que vam començar el 23 de setembre fins avui, han passat gent diversa, han viscut situacions diverses. Moltes molt emocionants, eh? Una baralla aquí. Sí. Els millors moments ens ho porta la Lupe.
Bona tarda. Obrim avui una finestra informativa de més durada a la 2 de Televisió Espanyola de Catalunya i de dilluns a divendres estarem amb vosaltres fins al punt de les 8. Em deixes un moment? Nens, agafeu-me el telèfon, sisplau. Estic en Estem en directe aquí al vespre a la 2. Que no faig per la sèrie, no he pogut coincidir, però sí, feia bé. Brindant perquè a partir d'aquest diumenge... Buenas noches. Ara ja no sé on està ja. El dia del somriure. Que no falti mai. A poc a poc, perquè es vegi clar. L'agulla va sortint. Una mica més. Ai, que sembla de Michelin. La Julia Roberts i a la clàssica és la Marilyn Monroe. Per aquí m'he posat així, sembla que és esquiar. No? No els pals, jo crec que no. Hauríem d'esperar que es refredés. Que refredi? Sí, això és una passada. Ens han dit que tenim molt poc temps. Què s'ha de contestar aquí? Res, de res. I m'habéis traït a mi que no parlo una merda. Però ens entens perfectament. Però ens entens perfectament. Hi havia una vegada un noi que anava muntanya amunt. Però un dia li va passar una cosa que ell no s'esperava per res del món. Això és el bonic del cuento. Vaig mirar i era el meu rostre dins l'aigüera. Sant Antoni m'enganyava i l'aigua se'n va vessar. Està torçada, no? Perquè la cama la tens molt així. Jo no canvio, I així van menjant petit. És carn i carbassa. Parlant de menjar, què tal si ens feu un petit aperitiu, tastet? Ven ese palazo neguiu, neguiu. Si hi hagués públic, podríeu aplaudir vosaltres. No, aplaudim. Josep, moltes gràcies per la safata. Aquesta no te l'emportes tu. Aquesta me l'emporto jo. Aquest per empènyer i aquest per aguantar. Catalunya, que vaig. Madre... Jo rodo amb això. Amb això rodo. Vale. Vete a los mismísimos infiernos, sí. Seria un angelet ben trempat amb una bona trompeta. Que maco. Em trec el barret. Ai, no, home. Perdoneu, que estic acomiadant el directe, Sí, la gent... Sí, no, sí. Estàvem parlant dels moments... Em diu la Mabel, la rapera només és la Roser Mills? No, tu també és la rapera. No, home, la rapera és aquest recull fantàstic. Gent que ha passat i coses que passen a vespre a la 2 i que en passaran moltes més al 2014. Molt bé. Escolta, la Montse està aquí perquè ens ha de dir com hem d'anar vestits. Aquí ara comencem, per exemple, el dia de Nadal. La Montse és la persona idònia per explicar-nos coses. Xavi. I per aprendre. I per aprendre. Des de com seure... La podem fer aixecar-se i seure? Perquè les senyores i senyors de Catalunya... Sí, clar, anem a... Com hem de seure a Nadal o amb una televisió, per exemple, un plató? Ara, bueno, menjant no, però per exemple amb un plató. O a l'hora del cafè. A l'hora del cafè que ja estàs al sofà. Amb la sogra, que dius, la sogra debut a casa de la sogra, com va ser? Aleshores, ens posem rectes i l'únic que tenim de fer és moure una miqueta... Va, fem-ho totes rectes. Jo us miro, Rectes. I aleshores, rectes. Com unes senyoretes. Just. Però això no ho tenim de fer així, ràpid, I aleshores simplement movem una mica la cadera i llavors a l'assentant-se ja ens assentem una mica, així, ho veieu? I simplement tenim de fer... Mira. Se m'adiu si podeu repetir-ho, perquè hi ha moltes dones que acaben d'enxufar-se ara. Podem repetir-ho? Senyores de Catalunya, anem a seure bé. Ja sigui un plató, ja sigui casa a la sogra, ara que ens quedarem bé a tot arreu. Vinga, va. I a més no ensenyarem res. Molt important. Vinga, va. Molt bé, Montse. Ens posem rectes, però només movem una mica la cadera. Hola, bona tarda, què tal? Com va tot? Molt bé. Ai, que ganes de veure. Que hipòcrita ets. I simplement posem una cama sobre de l'altra i per mantenir la postura, la mà a l'altre costat. Si la cama la tenim a la dreta, la mà a l'esquerra. Jo no podria parar de la cadera, a mi. Que bé que ho fas. Home, bé, t'ensenyaré. Escolta, i com aniríem vestits aquell dia? No, i per aixecar-nos, ràpid ho faig. Mira, per aixecar-nos, clar, hi ha molta gent que... No, això no es pot fer mai. Ara marxem. Adéu, Montse, que vagi bé. Just, llavors, una cama davant i una altra darrere i simplement aquest gesto. Mira. Però no podem fer com extremitats i coses. Gràcies per haver vingut. Així. Que bé que queda això. Tornem a sentar-nos. Sí, perfecte. A veure, com tenim d'anar vestits? Dia de Nadal només, ara perquè... Dia de Nadal. A veure, tampoc no podem anar molt de brillos. No. Tenim d'anar correctes, però jo he portat una cosa aquí... Ui, doncs jo ja malament, Perquè, mira, podem anar inclús amb un jersei de punt. A veure, després parlarem
parlaré de les teves mitges. Sí, no. Les mitges seran després. Jo tinc gana, Jo ara. potser massa... No, estàs bé. Tu estàs bé. Estàs de foto d'Instagram. No. Tu estàs bé, Mabel. Llavors, fixeu-vos, simplement amb aquest manguito ja et dona un punt molt més femení. Sí, però si li fots això per la cara de la sogra, poder et fa fora, eh? Home, no, perquè tens de menjar bé. Ai, menjar! A taula, les protagonistes de tot Nadal són l'escudella i la carn d'olla. Vespre de 2 ha volgut saber com les fa una àvia catalana. I una de les recomanacions del Vespre de 2, abans de menjar tot això tan bo que hem de fer la senyora Regàs, a l'aperitiu, per què no podem prendre aquesta cervesa especial, cervesa de Nadal? Per què no ho podem fer? Ara bé, la Montse em dirà, l'aperitiu quan... L'aperitiu, 20 minuts. Només? No. I si no arriben el germà, la cunyada... Res, cap a la taula. Però ara us explicaré... No m'expliquis encara, perquè abans dels torrons tinc un postre nou que ens arriba d'Aitona. Són les ametlles torrades. Torrades són una classe que es diu guara. Guara? Podem entrar a gaudium.com, la gent d'Aitona, de Lleida, són els que la fan i l'estan ja comercialitzant. Val? Abans dels torrons, aquesta ametlles torrades. Aperitiu de 20 minuts. De 20 minuts. Són aperitiu, l'altre postre. Anaves a dir alguna cosa, Montse. No, aperitiu de 20 minuts. Passem tots a menjar. Si arriben al primer o al segon plat, s'incorpora. Sí. Però ara ve el bo. Si un arriba a les postres, l'anfitrió té de servir tot el plat. Tot el dinar. Altre cop? Home, però veu, la persona que arriba també molt educadament... Perquè arriba tard. Clar. Ha dit, no, ja ens Sí, perquè, clar, una cosa és el que és el primer i el segon plat, Però una vols altra cosa són dir, les postres. allà tothom mirant, venint el plat. Seguim amb roba, perquè ara ens criticarà la senyora Regàs que no podíem anar amb el Jo m'he posat coses. Ara que he vist el davantal, a veure, el dia de Nadal, hi ha moltes mares, moltes àvies que fan el caldet, molt bé. Però fora de davantal. Però fora de davantal. I això ve a dir-me també que quan algú arriba a casa, jo ho diré a uns amics meus, ho diré el nom, que no en rebin mai en espardenyes d'anar per casa. Mai de la vida. Mai. Xandall. No, una mica d'elegància. Però no diguis el nom. Anem a la roba perquè ens queden només 4 minuts per uniformar-nos. Montse, tu dius que anaven bé? A veure, jo m'he posat coses maques. Potser que s'ho vagi traient. Montse, tenim aquí, t'he portat una mica de roba. Anem ja a Cap d'Any, més o menys? Sí, és Cap d'Any, que és el dia especial. Mira, jo m'aixeco, i a veure... I tu, Mabel, et pots aixecar si vols, també. Jo m'aixeco amb ella a provar, vinc per aquí, a veure, per exemple. si podem tindre això, ja té lluentines. A mi les lluentines una miqueta m'agraden. Sí, home, a veure, ja que no ens ho posem tot l'any, ens ho podem posar. Aquest és molt maco. Tira-li alguna cosa a la Roser que no sigui tan vistós, o a la Roser pot anar així. Aixeca't, Això de gateta ja m'ho he tret. A veure, és millor preferiblement que et posis un collaret d'aquests que tenim aquí, que et donarà... Ai, aquests collarets, ara parlem d'aquests collarets. 4 detalls, què és important per anar bé a Cap d'Any? Mira, per les persones, per no gastar, molt important. A veure, fem-ho fàcil i econòmic. Que treguin aquella peça de l'armari, que pot ser inclús algú de punt, algun vestit negre, simple, però simplement, si es compren un complement d'aquests que són espectaculars, i els hi omple i ja fa Nadal. Vull dir que llavors aquesta temporada tenim la sort que tenim uns complements preciosos. I a partir d'aquí, imagina't aquest amb plumes. Aquest el poses tu i vull dir que quedarà preciós. Imagina't que va al teatre Cap d'Any, no? Va al teatre. Per exemple, o vas a la festa. Escolta'm una cosa. Però mireu aquest collaret, que és maco. És que és molt bonic. Escolta'm una cosa, una dona amb un vestit negre o amb algo negre així o fosc, ja té el bàsic. Ja té el bàsic. Un senyor, el Xavi. A veure, mira, un senyor molt important. A veure, amb americana estarà guapíssim, però molt important, el coll de les camises. Ben planxat, eh? Més que ben planxat, rígid. Perquè saps el que passa? Que quan tu portes una camisa amb un coll ben rígid, et fa anar recte. I llavors et dona aquella imatge elegant, distinguida... De tiarro. De mudar. I texans? Home, a veure, hi ha texans, depèn de la persona. A mi m'agraden els senyors amb texans. Mira, a veure, és que me l'estic mirant amb ella. A veure, Roser, mira, això que brilla jo m'ho he posat perquè trobo que fa Nadal, però potser em combina. No, sabeu que li combina amb ella, dels penjols? Aquests d'aquí no els hi heu fet gaire cas, eh? Bueno, però això no fa Nadal. Me n'he posat un. Aquests són molt macos. Aquest és un... I qui els ha fet aquests? Aquests els ha fet la Celeste Roig. La Celeste Roig, la nostra productora. Bueno, però a veure, aquests són per posar-se'ls al dia a dia i a més, vull dir... Ella, la Roser, es posa un d'aquests per Sant Esteve, mira que se l'ha posat. Ara veurem l'adreça, perquè això podem entrar, són a astronum.com, entrem a 365 colors
I ja podem escollir i comprem online. No, i a més a més, clar, hi ha persona que potser amb això no podrà, perquè diu, se'n veig massa, llavors té aquestes petites coses que ja és molt important. Botes o talons? Artesano com són els penjolls que portes i el que me pongo és la web de la Montse. Millor un bon taló, sigui bota o sigui sabata, però amb el taló sempre caminem una miqueta... Més femenines... I estilitza molt, que és important. Estilitzar i també ens fa elegants. Heu parlat del negre, però amb un altre color allò... A veure, es poden portar... Mira, per exemple, aquesta temporada hi ha l'azul clent, hi ha molts colors, potser anava vermella també. I verda? Verda, platejada, dorada. La nit de Cap d'Any, parlo, la nit concreta de Cap d'Any, sí? La nit de Cap d'Any. Per què no posar-te un complement com una jaqueteta o alguna cosa dorada? Mira, a mi hi ha coses d'aquestes, per exemple, també, no?, que fan festa. Mira, per exemple, això va ideal per les persones que diuen passaré fred, els braços ja no toca ensenyar, perquè n'hi ha molts de les persones que ens estan escoltant. Això és ideal, vas completament abrigadeta, i vas mona. Porta una miqueta de llevantina i va perfecte. I llavors aquí t'hi poses un collaret que no sigui tan vistós. Veus? I estàs boníssima. Escolta'm. Sí, i a veure, i amb un pantaló negre, per exemple, si tenen un pantaló negre, tothom a l'armari té un pantaló negre. Amb pantalons també es pot anar? Oh, i tant! No, però la Roger no vega mai amb pantalons. Mira, jo he portat aquí un Montse, ens queden 30 segons, eh? En 30 segons, què ens vens? Un pantaló i, per exemple, et poses un top lencero i és boníssim. Boníssim. Clar, aquest top lencero que et fa veure... Mira, saps què, Montse? Mira quina xupa. Em sembla que tot el burro aquest, el carro aquest, te'l guard, te'l reservo per ara, pel sopar. Que tenim un sopar de... Tenim sopar? Sí, ja ho he sentit, ja. Llavors, mira, el carro anar... Nosaltres ja anem així elegants. Molt bé. Escolta, parlant amb elegància, Montse, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, que esteu molt bones festes. Bones festes a tothom. Igualment, Roser, gràcies. A tu, Xavi, que hem après moltes coses. I més te'n donaré. Un somriure que és molt important, perquè somriure i bocabadats quedarem al Cirque de Soleil. Ja estan actuant al Sant Jordi, Dralion.